vol presentar un pressupost que vagi en consonància amb totes aquestes inversions que per fi després de 5 anys i d'una situació molt delicada de les arques municipals per la crisi econòmica i també pel deute que havíem generat a l'Ajuntament i per les lleis que a nivell local encara ens afecta, les lleis estatals, encara l'Arsal és plenament vigent, per tant encara hem de vigilar molt amb els equilibris de la regla de despesa i per tant no podríem fer més del que voldríem que aquesta rebaixa d'ingressos perjudiqués els propis serveis i les pròpies inversions que afecten els ciutadans i ciutadanes de Sitges. Per tant, amb aquest parèntesi que ha fet, es proposa establir un tipus variable que gravi més els increments generats en menor número d'anys entre el 2008 i el 2017, és a dir, les adquisicions fetes en l'època de crisi econòmica i de més probable caràcter, possible caràcter especulatiu. Per tant, els increments generats entre 1 i 5 anys manté el tipus, en aquest cas, el mateix tipus 2017-2018, entre 5 i 10 anys el tipus del 2017 era del 30%, ara seria el 26,5%, 10 i 15 anys el 30 al 12% i 16 i 20 anys del 30 al 12%. Passaríem a la taxa per llicències d'activitats. Es proposa les modificacions següents: facilitar l'accés a les bonificacions a persones que es trobin en situació d'atur de 6 mesos de durada, atorgar la bonificació del 90% a empreses que contractin a persones amb certificat de discapacitat, augment generalitzat del percentatge de bonificació, tot el que fa referència, com us deia també, que ja vam aprovar l'any passat, a creació d'empreses, emprenedoria, etcètera, etcètera, i implantació de la bonificació del 20%, aquesta és una novetat important per la realització del tràmit de verificació prèvia voluntària de documentació que permetrà l'agilització de tot el procés de concessió de llicències. Per tant, creiem que aquesta bonificació del 20% és important i us pot explicar molt més aquesta bonificació la regidora, en aquest cas Aurora Carbonell, pel que pot representar en el dia a dia de la concessió de llicències. Una altra taxa és la taxa per la prestació de serveis municipals complementari de recollida, tractament i eliminació de residus comercials, del servei de brossa domèstica i comercial. Es proposa un increment d'un 14,25% a les tarifes de recollida d'escombraries només a nivell comercial i es congela, no experimenta cap variació, disculpeu-me, les escombraries domiciliàries o domèstiques. El rebut serà el mateix que el de l'any passat.